L'Ajuntament de Sant Pere de Ribes acaba d'aprovar la fiscalitat municipal de l'any que ve, és a dir, els impostos i taxes que pagaran les famílies el 2019. El govern en va tenir prou amb els vots de Fem Poble, Esquerra Republicana i el Partit Popular per tirar-les endavant. PDeCAT i Unitat Municipal Nou CUP es van abstenir. Tomàs Carandell, regidor portaveu del grup municipal de UM9 CUP, l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes. Què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos. El que dèiem, ordenances, han estat les darreres ordenances, el darrer debat sobre fiscal, el debat fiscal, diguéssim, d'aquest mandat, el darrer, i vostès han optat per l'abstenció, no? Unes ordenances que en línies generals es parla de congelació fiscal i vostès es van abstenir. No sé, què és exactament el que volien criticar amb aquesta abstenció? Bé, nosaltres, la congelació més que dels impostos, la congelació, i una mica el que constata aquesta proposta d'ordenança, és la congelació del govern, és a dir, l'absència total de proposta, de projecte polític que reflexi en una proposta d'ordenances que per nosaltres, des del nostre grup municipal, sempre hem entès que és un moment molt important de debat i d'aprovació d'acció política d'un govern en l'àmbit municipal, en la política municipal, perquè al final defineixes la política fiscal, com deia, els ingressos, i també condiciones, evidentment, les despeses del propi Ajuntament. Nosaltres el que vam ser crítics és que, més enllà d'aquelles propostes de tipus més tècniques de correcció, i que això ens podria semblar bé, i per això segurament aquesta proposta, la nostra posició d'abstenció, el que enteníem és que el govern no ha sigut capaç d'afrontar cap dels temes que per nosaltres eren fonamentals, no només per nosaltres, sinó per també altres grups municipals, i que s'han anat repetint de forma contínua durant la legislatura i que el govern no ha volgut abordar, i aquesta absència de debat porta que es faci una proposta d'ordenances que no té cap mena de contingut, per molt, i li dèiem en el ple a l'alcaldessa, és a dir, per molt discurs social o de voluntats socials que s'expressin, després això no té una translació en la pròpia proposta d'ordenances, i no hi trobem en el que es proposa cap proposta que realment signifiqui una modificació, una transformació en termes socials o una acció política encaminada a millorar les condicions de vida de la ciutadania, que per nosaltres al final és l'objectiu i és aquest pel que formem part d'això, que l'objectiu és millorar les condicions de vida dels ciutadans, i entenem que amb aquesta proposta d'ordenances, ni pel que fa a l'IBI, ni la taxa d'escombraries, que són dues de les coses centrals, ni en la resta de preus públics, hi ha uns grans canvis o unes grans propostes que signifiquin això. A més de moltes altres coses que segurament en podem parlar, no? I quins canvis, en tot cas, proposaríem? Perquè vostès també sempre es retreuen amb el govern mútuament si plantegen propostes o no. No sé si en aquest cas hi va haver propostes concretes. És a dir, quins canvis creuen necessaris darrere d'aquestes ordenances? Per exemple, tres qüestions que vam plantejar, o en tot cas que està bé que puguem comentar, i que l'alcaldessa, com bé dius, sempre en retreu com que no fem propostes, en tot cas no les vol escoltar, que això és un altre debat. Però nosaltres, en el cas de l'IBI, el govern presenta que no puja l'IBI, tampoc és ben bé cert perquè aquest any es pujarà l'IBI, però es puja per reequilibrar-lo com estava l'any 2016, abans que el govern fes un desastre amb l'IBI, que era malgrat hi havia un consens polític en el ple i tots els grups vam aprovar que l'IBI no s'apugés. El govern no va ser capaç de revertir la pujada de l'Estat, tal com havíem acordat, com deien, i va pujar-lo. Després, l'any passat, va baixar-lo i ara el torna a pujar per equilibrar-lo. És a dir, ells van assumir un compromís de no pujar els impostos i és ben bé que no ho han complert. I ara encara s'està desfent. Això vol dir que potser l'any passat es van abaixar més del compte? Sí. Vostès parlaven de desgavell de l'IBI? És això, un any es va pujar quan no tocava pujar, es va haver de baixar més del compte quan l'acord era de congelació, i ara es torna a reequilibrar aquesta situació prèvia a tot aquest desgavell que va generar per nosaltres la incapacitat del govern i el mal error, que a més no ha estat assumit, que sempre en aquesta dinàmica que des de l'alcaldia es porta de no assumir cap error mai, no acceptar mai crítica o cap punt de vista crític, i llavors respondre sempre amb aquesta idea de que vostès no tenen proposta. Deixant de banda això, que nosaltres entenem que era important,
el plantejament amb l'IBI ja el vam fer fa una cosa d'un any, era anem a veure les dades concretes de l'IBI per si som capaços de generar canvis, no? Es parla molt de progressivitat o de redistribució i en l'IBI tal com està, i sí que és cert que abans de no fer res, doncs millor congelar-lo, d'acord, en això estem d'acord, però es podria analitzar quin és el format i tipologia de l'IBI, quin és el format de tipologia del municipi i veure si podem introduir modificacions. Però això requereix d'uns debats amb dades concretes de com és el municipi, no amb intuïcions, no amb sensacions, sinó amb dades concretes de com és el municipi per introduir canvis que realment signifiquin progressivitat o redistribució. I en això el govern es va comprometre ja fa més d'un any a fer un seguit de reunions amb les que es pogués analitzar l'IBI, comparar-lo amb l'IBI i amb el funcionament en altres municipis per tal de poder fer aquests canvis des d'un punt de vista de consens, perquè enteníem almenys que hi havia una majoria de forces polítiques que estàvem oberts a fer aquest debat, i aquest debat s'ha guardat en un calaix i no s'ha fet absolutament res perquè el govern interpreta que això pot ser problemàtic o que requerirà d'una acció decidida, d'una proposta política pròpia, i com que no té tot això, doncs prefereix no abordar aquests debats abans de posar-lo sobre la taula i poder realment consensuar. Per exemple, que això és amb l'IBI i amb la taxa d'escombraria ens trobem també una mica en una situació molt semblant. Tots els grups municipals hem coincidit en el plenari de forma reincident que calia revisar, ja no la taxa, nosaltres ho dèiem, el problema no és tant la taxa, que evidentment podem discutir, sinó el problema és el propi servei de recollida d'escombraries, que per nosaltres és ineficient, és ineficaç i des d'un punt de vista de sostenibilitat mediambiental no és correcte i no s'adequa amb aquelles voluntats que de forma reiterada en el ple hem expressat. Llavors, des del primer minut de la legislatura va ser un debat que tant el govern com els grups de l'oposició hem dit sí, el tindrem i generarem l'espai per poder-lo tenir en condicions, i veure com modifiquem el servei de recollida d'escombraries de forma que això millori el servei a la ciutadania i sigui eficient, eficaç i sostenible mediambientalment, que són tres qüestions que per nosaltres són fonamentals a l'hora de parlar del servei de recollida i de gestió dels residus. Doncs bé, està a punt d'acabar-se aquesta legislatura i aquest debat ni tan sols s'ha tingut. I el govern parla d'una suposada diagnosi 4 anys després d'anunciar que s'obriria aquest debat, 4 anys després. Ara ens diu, després del ple en què s'aproven les últimes ordenances de la legislatura i per tant les possibilitats de modificar la taxa d'escombraries, ara ens diu que té una primera diagnosi de la situació del sistema de recollida. A 6-7 mesos de les eleccions, des del nostre grup municipal entenem que és molt poc creïble aquesta voluntat de debat. Si s'hagués volgut tenir, teníem tota la legislatura per fer-lo i no s'ha volgut fer. I que, a més, hi ha una qüestió administrativa, legal, que és que, per exemple, el servei de recollida finalitza l'any 2019 i segurament el govern està pensant en una renovació del mateix servei amb la mancomunitat, en les mateixes condicions, amb el mateix cost econòmic, és a dir, una continuïtat del mateix model, perquè si no hi està treballant en un canvi ara, difícilment, i més havent-hi eleccions entremig, podrà plantejar ningú canvi. En aquest debat concret, el de la recollida de la brossa, la gestió dels residus, vostès diuen no hi ha debat, ho diuen tots els grups, tot i que és una preocupació de tots els grups, tant a Sant Pere de Ribes com segurament a la immensa majoria de municipis de Catalunya. No hi ha debat, però i pendents de conèixer aquesta diagnosi, en tot cas, quines accions concretes creuen que caldria com a mínim estudiar des de la Unitat Municipal Nou? Què és això, propostes concretes, accions concretes que creuen que caldria millorar? És a dir, estem en un model, en l'actual model de recollida, o els diversos models que hi ha al municipi, perquè també sé que hi ha una mica de desgavell amb els models de recollida, els tipus, no compleixen ni els criteris que es podria fixar un ajuntament econòmics, en el sentit que és un servei que a l'Ajuntament li costa molt car, que la ciutadania paga i que, a més, ni és net en termes de que al municipi no hi ha la sensació de que sigui bo en termes de neteja, sinó al contrari, hi ha molta crítica i una preocupació ciutadana de que no funciona correctament, ni es recicla ni es fa tot el procediment, és a dir, des d'un punt de vista de respecte i de sostenibilitat mediambiental,
estem per sota de les dades de reciclatge de molts municipis en comparativa amb altres municipis i amb el que es podria fer per la tipologia de municipi que tenim, ni tampoc en termes de gestió d'una concessió és el correcte, ni sabem les dades, ni en què es gasta, és a dir, no hi ha transparència tampoc en els termes de gestió. Llavors, amb aquestes tres coses nosaltres plantegem que hi ha models en els tres casos per millorar molt aquest servei de gestió i de recollida d'escombraries. Una cosa molt senzilla, doncs hem d'obrir que hi ha altres models de recollida que poden situar en percentatges de reciclatge molt més elevat, no sé si, però hem d'anar cap a models que milloren moltíssim en el reciclatge, que a més això té una repercussió econòmica perquè com més es recicla i millor es recicla, més econòmic és pel propi Ajuntament, però que a més empoderen la ciutadania en el sentit de que la fan corresponsable d'aquest servei de gestió dels residus, que al final no és només una responsabilitat de l'Ajuntament, però l'Ajuntament ha d'assumir la seva responsabilitat. Entenem que aquest és cap a on ha d'anar el debat. Quin és el model concret? Home, jo crec que no creiem, nosaltres, que no hi ha una solució única, hi ha moltes fórmules en què segur que s'han de millorar. Ara, si tenim problemàtiques que tots estem convençuts que estan detectades, que la ciutadania ha detectat i que altres estudis en el passat ja havien detectat, home, és absurd no abordar-les, i fer aquesta política de deixar-ho passar per no afrontar problemes que són de certa magnitud. De tot això se'n deriva que al final tenim una taxa, que és el que es discuteix en el ple, que no es correspon, no es cobreix, evidentment, el cost total del servei, però tampoc té una correspondència amb qui genera més residus i qui no en genera tant, és a dir, tampoc fa una política en aquest sentit d'incentivar el reciclatge, és a dir, és una taxa molt fixa i només condicionada a una qüestió de metres, i els canvis que es proposen tampoc van encaminats a una millora significativa del servei de recollida. Abans ho dèiem, vostès sempre es creuen paraules i sempre hi surt el retret aquest de si l'oposició planteja o no propostes cap al govern. En aquest sentit, hem recollit un fragment molt curt del llarg ple d'ordenances a Sant Pere de Ribes, unes declaracions de l'alcaldessa, d'Abigail Garrido. Veurà que no apunta cap a cap grup de l'oposició en concret, però m'agradaria que l'escoltés i després les valorem. Jo crec que en aquest cas seran els ciutadans i ciutadanes qui decidiran com veuen aquesta feina del govern i què li sembla la feina del govern. També ho faran sobre els grups de l'oposició i també decidiran quin tipus d'oposició els ha agradat i quin altre tipus d'oposició no els ha convençut perquè no han treballat en absolut tampoc per fer cap tipus de proposta o influir en el govern perquè el que ells creuen i estan convençuts que és un benefici pels veïns i veïnes ho aconsegueixen influint en el govern. Doncs em quedo amb aquesta última part, quan fa referència a la capacitat d'influència dels grups de l'oposició respecte al govern. No sé si s'ha sentit al·ludit o no. Bé, ja ho sabem que el govern, les posicions crítiques amb la seva acció, i el nostre és un grup municipal que ha vingut sent crític amb l'acció del govern socialista, no d'ara, sinó d'aquests 20 anys de governs amb la petita interrupció, doncs hem sigut una força política que ha sigut crítica amb la seva acció de govern i que sempre li ha plantejat perquè es visualitzessin aquells errors. Nosaltres totalment d'acord en que han de ser les eleccions que al final avaluïn els resultats i l'acció política, perquè al final el que fem és acció política, ni fem col·legueo ni empatia entre regidors per sentir si s'està fent bé, sinó nosaltres estem en el ple per fer acció política i per portar les nostres propostes i la funció de fiscalitzar i controlar el govern. Aquesta és la funció que nosaltres entenem que tenim dins del plenari. Llavors, amb absolut respecte per a aquelles formacions polítiques que creuen que introduint una modificació puntual en la taxa d'escombraries, aquestes són les seves propostes polítiques i si el govern les recull, doncs accepten, o aquells grups municipals que donen el vot favorable a les ordenances a canvi d'un estudi d'una comissaria de policia i que és la mateixa proposta dels últims 20 anys i cada any segueixen donant suport a les ordenances i al pressupost en base a això, vull dir, absolut respecte, però no és la nostra opció
política. Nosaltres portem propostes concretes i aquesta legislatura una d'elles era modificar, per exemple, el servei de recollida, la proposta global de servei de recollida. No introduir canvis puntuals, si d'augmentar 25 o reduir 25 euros la taxa d'escombraria, sinó modificar, obrir un debat sobre el servei de recollida i modificar-lo, i això no s'ha fet absolutament res i per tant no podem aplaudir el govern en aquest sentit. O sigui, els agradaria influir però no a qualsevol preu, per entendre'ns. Clar, influir si hi hagués una resposta, però nosaltres quan plantegem debats el govern ens ninguneja de forma sistemàtica. Hi ha problemàtiques en aquest municipi que el govern menysprea i ignora de forma sistemàtica. I ja dic, les forces polítiques que han donat suport i que li han permès al govern anar aprovant pressupostos i ordenances faran els seus resultats, però en tot cas la nostra proposta política amb la que vam anar a les eleccions i per la que ens van donar suport no era intercanviar una petita introducció en la taxa d'escombraria, sinó revisar el sistema global, i en això estem. Comparteix la diagnosi del regidor Lluís Giral quan diu que l'Ajuntament de Sant Pere de Ribes fa un discurs de rics? No, és a dir, no compartim en aquests termes el discurs. El que sí que veiem és que es frivolitza amb la situació econòmica, no? És a dir, és cert que l'Ajuntament té disponibilitat econòmica, sobretot per uns anys en què no es va fer absolutament res i per tant es van anar guardant diners en un calaix i que ara hi ha una disponibilitat econòmica. El que entenem que no s'està fent bé és com s'utilitzen aquests diners per desenvolupar polítiques, perquè el govern ni ha discutit amb la resta de forces ni amb la ciutadania les prioritats i s'està posant en funció d'interessos més del propi partit. Nosaltres sovint diem interessos clientelars, interessos d'amiguisme, interessos electoralistes i no tant de definició de que no són les grans prioritats a les que aboquem el màxim d'esforços i quines no ho són. I una mica l'articulació d'aquestes prioritats després són les que fixa com es van repartint les despeses, i el govern no ho està fent. El govern està fent, nosaltres li diem, política més clientelar, amiguista i electoralista, que li suposo que, tal com deia l'alcaldessa, que per cert en aquest ple també ho va dir, està en campanya electoral des del primer dia, i ho va dir públicament, i està bé que ho reconegui, en el sentit que nosaltres una crítica també li hem fet sovint, no està tan preocupat per millorar el conjunt del municipi, sobretot millorar les condicions de vida de la ciutadania, sinó d'aconseguir més vots. I aquesta és una gran diferència amb la nostra acció política. Es queden 10 minutets d'entrevista. En aquest darrer ple també hi havia de passar una modificació urbanística que havia de permetre tirar endavant amb el projecte de l'autòdrom a Terramar. Finalment no va passar per aquest ple. Què ha passat? No hi ha consens? Bé, aquesta modificació, el que ha passat és que la preteníem portar al ple i encara no hi havia ni tan sols els informes tècnics que requerien, i com que no hi eren, a l'última hora el govern va decidir retirar-la. Nosaltres entenem que, i ja ho hem dit en diversos espais, li hem dit al govern, i ho saben també la resta de grups de l'oposició, que no s'està fent bé aquest procediment. I no és una qüestió de la nostra posició, que també la podem explicar entorn al projecte privat que es preveu fer l'autòdrom, sinó el que implica la modificació, perquè és una modificació del pla general o del pla concret d'aquella zona, que té unes conseqüències, és a dir, que toca sectors que són relativament delicats, que afecta també una urbanització que està l'urbanització de Rocamar, és a dir, que té unes conseqüències aquesta modificació i que s'està fent amb un procediment simplificat, abreujat, amb rapidesa. Entenem que perquè l'empresa que vol desenvolupar aquest projecte té urgències, però que el govern hauria de mirar pel conjunt d'interessos del municipi i no tant només exclusivament pels interessos de l'empresa. I en aquest sentit, que és una crítica que ja hem tingut en altres moments, el govern s'està volcant molt i vol anar molt ràpid perquè així ho deu demanar a l'empresa, però hi ha qüestions que entenem que són importants en aquesta modificació i que s'haurien d'atendre i de fer correctament. En aquest sentit s'estan saltant, per exemple, tots uns procediments que garantitzen la participació de la ciutadania, la informació i la transparència, i que qualsevol projecte que afectés zones verdes, que afectés zones d'especial interès, o que pogués afectar una urbanització que hi ha al costat,
haurien de tenir aquests espais perquè la ciutadania pugui conèixer el projecte, pugui opinar i pugui intervenir. S'està fent amb un procediment, ja dic, abreujat, simplificat, que no diem que no sigui legal, segurament, però que no compleix amb els criteris que des del nostre punt de vista una modificació així hauria de fer. Deixi'm preguntar-li també en un minut sobre pressupostos participatius, aquesta nova edició, aquesta nova campanya d'aquests pressupostos. Fa uns dies coneixíem les dades de participació, ara que ja s'ha tancat, per l'efecte, no? El termini de presentació de propostes. No sé quina lectura en fa. Li dic un minut perquè després vull continuar parlant d'altres temes, en aquest cas més de... Molt ràpid. Nosaltres també amb els pressupostos participatius hem posat sobre la taula ja diverses ocasions i quan es va aprovar el reglament en diverses coses. En primer lloc, el calendari se segueix fent a unes velocitats que entenem que és un perjudici per les possibilitats mateixes de participació. No s'entén perquè els pressupostos participatius no poden començar al gener en lloc d'esperar-se fins al setembre, quan el pressupost s'ha d'aprovar al novembre, és a dir, en 2 mesos s'ha d'obrir i tancar tot el procediment, quan hi ha temps de sobres per obrir el gener perquè les propostes tinguin anada i un treball també tant de la pròpia ciutadania que les presenta com del propi Ajuntament d'acollir-les i de relacionar-la amb la seva acció que desenvolupa en tots els camps. Això és una cosa. En un segon lloc, i constatem que s'està perdent la capacitat de globalitat del que des del nostre grup municipal enteníem que havien de ser uns pressupostos participatius, és a dir, s'ha acabat tancant el foc en un percentatge del capítol d'inversions, quan segurament és molt reduït comparativament amb els 25 milions de pressupost global que té l'Ajuntament. Al final es discuteixen 300.000 euros, però és que a més al costat tenim un altre pressupost d'inversions dels romanents que són de 20 milions més, és a dir, és que ha quedat reduït en molt poc. I això fa que aquesta manca de globalitat, doncs segurament no hi ha una discussió profunda sobre en què inverteix l'Ajuntament, sinó una decisió molt concreta de petits projectes que la ciutadania proposa, i que això està molt bé, que la ciutadania participi. Per nosaltres és un dels nostres objectius i sempre hi hem treballat. Ara bé, aquesta manca de globalitat és la que porta que al final, com que no podem discutir de les inversions, via pressupostos participatius s'estan abordant qüestions fonamentals del municipi que segur que hi haurà un consens polític i social que no requereixen d'aquest procediment per aprovar-se. És a dir, no necessitem pressupostos participatius per arreglar les rajoles d'un passeig. És absurd. O per millorar les voreres d'una zona del municipi. És que això ha de formar part de l'acció política del propi Ajuntament. No pot quedar supeditat a un procés de votació. És una mica la crítica. I per últim, i acabo, és una qüestió global de com s'entén la participació. I per nosaltres aquest govern fa més propaganda, un ús propagandístic de la participació, que no una convicció, que és la forma d'empoderar i de donar-li capacitat de decisió a la ciutadania. Els últims 3-4 minuts que ens queden d'entrevista li volia preguntar també pel futur, per la feina, pel treball d'Unitat Municipal Nou, pensant ja de cara a les properes eleccions municipals. Fa l'efecte que els propers dies, aquesta mateixa setmana, tenen alguna assemblea que no sé si és ben bé definitiva, crec que no. També just abans de l'estiu ja van presentar la seva proposta política, també alguna assemblea. Es parlava també molt, o es parla molt a Sant Pere de Ribes, de si hi pot haver una candidatura una mica més unitària del que hi ha hagut en aquest mandat. Nosaltres ja venim amb un procediment, un procés intern de debat profund amb tota la militància, els militants i simpatitzants, per una mica ja des de principis del 2018 d'anàlisis, de cara a treballar pel futur. I aquest anàlisi, que ja dic, hem fet diverses assemblees i espais oberts de debat una mica per anar treballant quina era la nostra proposta política, que una mica es va començar a plasmar al maig, com deies, amb la presentació pública que vam llançar un seguit de forces polítiques i socials, la nostra proposta de cara a les eleccions de l'any que ve. Tot això, i que després hi ha hagut més assemblees i que, com deies, la setmana que ve en tornem a tenir una altra el dia 31 per continuar abordant aquest debat, s'ha plasmat en la nostra voluntat, que ja vam expressar en el seu moment, de construir, impulsar un espai que traspassi els actuals límits dels partits i que es pugui construir com una majoria, com una alternativa, com una proposta de govern, amb un seguit de criteris que nosaltres apuntàvem. En aquest sentit, en aquell moment parlàvem de 3 eixos, però que a més això era una proposta inicial a desenvolupar, però que des d'Unitat Municipal Nou enteníem que eren fonamentals, que era posar
en el centre de l'acció política de l'Ajuntament la vida dels nostres veïns i veïnes, és a dir, que totes les polítiques que desenvolupés l'Ajuntament tingués com a centre millorar les condicions de vida dels ciutadans, i per nosaltres aquesta que és una herència, un criteri que prenem o que adoptem del pensament feminista i de l'acció feminista i que volem incorporar en les polítiques que es desenvolupin. Volem un govern que cregui que la vida de les persones, la cura de les persones i la millora de les seves condicions de vida ha de ser l'eix central de la seva acció política. Una segona proposta que dèiem un posicionament clar de l'Ajuntament en quant a que està la situació política del país, i això vol dir un posicionament clar antirepressiu. Per exemple, aquesta setmana en aquest darrer ple, amb certa vergonya veiem la posició del govern d'abstenir-se davant d'una proposta que era exigir l'alliberament dels Jordis, i no entràvem en una discussió política, sinó que es tracta d'un atac, el seu empresonament es tracta d'un atac a la llibertat d'expressió i a la llibertat de manifestació, i això hi hem d'estar tots els que ens considerem demòcrates units, i el govern s'abstenia per uns càlculs polítics i uns càlculs electoralistes que fan. Que ens mereixem o que creiem que ha d'haver-hi un govern que tingui un posicionament clar i que, a més, ho faci en aquesta búsqueda de democràcia i de llibertat, vulgui dir també generar infraestructures i serveis que garantitzin condicions de vida a la ciutadania. I per últim, dèiem, a qüestió d'obrir el debat organitzatiu, administratiu, territorial, per tal de donar resposta a les necessitats de tots els nuclis de població del municipi. Estem completament fora de temps, però com vostè em deia, hem de crear aquest espai. Aquest espai tindria unes sigles concretes, és a dir, Unitat Municipal no renunciaria a les seves sigles. Per exemple, aquest debat ja s'ha fet a Vilanova, la CUP ha dit ens presentem com a CUP. Nosaltres estem treballant ja des de fa mesos amb diverses forces polítiques i amb diverses forces socials de cara a poder generar aquest nou espai. La veritat és que hi ha hagut molt bones sintonies i s'està treballant. No avancem més per una qüestió de compromís i de lleialtat, però segurament en breu podem ja començar a explicitar-ho. I això són debats que no hem tingut sobre qui va amb quines sigles, sinó la coincidència d'una anàlisi de la necessitat de traspassar aquestes línies dels partits per generar una nova situació que doni resposta a les necessitats i als problemes del municipi. Escenari una mica obert, doncs, en aquest sentit, aquest espai unitari. Tomàs Garandell, regidor portaveu de Unitat Municipal 9, gràcies per haver-nos acompanyat. És molt de Ronaldinho, vostè, o no? Que el ple va semblar que... Jo era molt fan del Ronaldinho en el seu moment, perquè a més com a jugador va simbolitzar el rescat d'un Barça que estava en el pou, però hi ha dues coses. Una, la utilització propagandística que ha fet el govern del Ronaldinho, doncs és... I li dèiem, no és que amb això no tapen totes les deficiències del seu govern, i l'altre és que el Ronaldinho s'hagi significat per un moviment, per un partit d'ultradreta feixista. Jo crec que des de l'Ajuntament, és el que li proposàvem a l'alcaldessa, hauria de tenir un rebuig i buscar les amistats d'anar endavant amb més cura, sobretot si es fa des de la institució. Després, a nivell individual, si l'alcaldessa vol tenir relació, ja és el seu problema. Molt bé, més de Sant Pauli, vostè, potser. Sí, tant. Tomàs Garandell, moltes gràcies, un plaer i fins la propera. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès també, gràcies per acompanyar-nos. Nosaltres, ja ho saben, tornem dilluns de la setmana que ve aquí a sessió plenària. Fins aleshores, moltes gràcies per la seva atenció. Passin molt bona setmana. Adéu-siau.